que a la Cerdanya vivim en un ambient totalment català. Van fer la festa d'excursionisme català al febrer, al febrer a Oceja, fem l'excursionisme al juliol per tot arreu a la Cerdanya. Vivim amb l'altra banda, sempre anem a l'arxiu de Puigcerdà, perquè aquí tenim totes les coses, ens trobem tots en aquest lloc. És dir que aquí a la Cerdanya som en un ambient tan català que, clar, que el català cal viure amb ell, i doncs és una bona idea d'anar cap a la Putonejada de Perpinyà per salvar el que pot ser salvat, encara que aquí el problema no es posa, perquè, clar, vivim en un ambient totalment català.